T'imagines una societat en què tots els productes, serveis i entorns fossin accessibles per a tothom? L'accessibilitat garanteix els drets humans i per això neix la xarxa AccessCat. La Carme Prat de Saba, gestora de la xarxa AccessCat, parla a càmera. S'hi intercalen imatges d'una persona que camina amb bastó blanc, una que parla amb llengua de signes, entre d'altres d'una aula, una reunió, una persona que fa anar un mòbil i una altra que tecleja en un ordinador. Cultura, educació, mitjans de comunicació, entreteniment, salut, internet, oci, patrimoni, art, disseny. Els nostres investigadors treballen per eliminar les barreres d'accessibilitat comunicativa que avui dia encara limiten el dia a dia de milers de persones. Volem que la investigació dels nostres grups de recerca arribi a tothom. És per això que no ens cansem de plantar llavors per una comunicació i informació accessibles. Avui, Dia Mundial per la Conscienciació de l'Accessibilitat, ho fem literalment. Plantem aquestes llavors que des de l'inici de la xarxa hem anat regalant arreu. El nostre desig és que aquestes llavors i les plantes que en naixeran ens recordin la importància de continuar investigant i d'avançar per tal d'eliminar barreres comunicatives. El missatge és clar, plantar llavors per l'accessibilitat és a les nostres mans i conjuntament aconseguirem que germinin a tot arreu. Per això, fem xarxa. La Carme treu llavors d'unes càpsules adherides a la part superior d'un llapis i d'un bolígraf de promoció de la xarxa AccessCat i les planta en uns petits testos plens de terra.